Hola, bon dia. Estem aquí amb la doctora Amàlia Arce. Ella és pediatra i mare, autora del llibre Diari d'una mamà pediatra i també de la web www.dra-amalia-arce.com. Doncs moltíssimes gràcies, Amàlia, per estar aquí amb nosaltres. A vosaltres. I comencem l'entrevista. Bueno, començarà la primera pregunta, que és què la va motivar a escollir aquesta professió? Bé, jo havia estudiat medicina i ja en els últims anys fèiem aquesta assignatura de pediatria i em va començar a agradar una mica tot el món dels infants. Estava entre pediatria i també m'agradava molt la part de les dones, no? de ginecologia i obstetrícia, de portar nens al món i així. Al final em vaig quedar amb els nens. Tampoc no va ser una vocació de molt enrere, ni una cosa jo des de petit de dir-ho, sinó va ser molt casual. De vegades la vida et porta algunes decisions. Molt bé. Què opina de la vacunació? La vacunació és una de les activitats preventives més importants. Els pediatres, una part molt important de la nostra tasca té relació amb la vacunació. Les vacunes han salvat moltíssimes vides. Ara estan en un moment que potser moren d'èxit algunes, però realment és una activitat que està demostrat amb xifres que ha salvat moltes vides i que forma part de les principals tasques preventives que la humanitat pot fer, de l'ordre del que es fa amb l'aigua, de potabilitzar-la i així. És molt important. Quins efectes poden tenir la pobresa familiar en la salut dels nens? La pobresa? Sí. Doncs la pobresa la podem entendre de diverses maneres, tant la pobresa econòmica, purament, llavors pots tenir dificultat per accedir a una alimentació de qualitat o a unes cures sanitàries bàsiques, encara que estem en una zona on en teoria tenim cobertes les necessitats sanitàries per l'Estat, en teoria, però després hi ha una part que també és important, que és la pobresa en altres nivells, de formació o de dificultat per arribar a saber les possibilitats que un pot tenir a la vida. I de vegades, clar, si els pares tenen dificultats, moltes vegades els nens secundàriament també les tenen. Molt bé. I quins consells donaries per disminuir l'obesitat infantil? L'obesitat és una de les plagues del nostre segle. Hi ha països com els Estats Units o així que ens porten malauradament avantatge. Moltes vegades també és un tema d'educació, de fomentar uns hàbits saludables amb els grans i que això es transmeteixi als nens i ensenyar des del principi. I a les consultes moltes vegades venen a les famílies i moltes vegades estan preocupades, el nen menja, no menja, molt amb les quantitats i poc potser amb la qualitat del menjar. És un tema a treballar amb les famílies. Molt bé. Hola, d'on li surt la seva vocació divulgadora? Doncs això és com abans que em deia el del pediatre, això un bon dia surt i ara no entenc la professió sense aquesta tasca. Jo crec que d'alguna manera, i això en el pròleg del llibre ho parlo, o sigui, al final un arriba a ser el que és perquè està dintre d'una família, dintre d'una societat, dintre d'un planeta, i això jo crec que és una forma de tornar una mica a la societat el que jo crec que la societat ha fet per mi, en el fons. I bé, perquè hi ha gent que necessita parlar per el que pensa dir-ho, ¿Es podries explicar com s'organitza avui la donació de llet materna?
Aquí a Barcelona tenim el Banc de Sang que dona cobertura al territori no només de Barcelona sinó de tota Catalunya, i ara us ho dic de memòria, però crec que va ser el 2011 o 12 que van engegar aquest projecte del Banc de Sang. Llavors el que fan és, de forma voluntària, hi ha algunes mares que estan alletant els seus bebès i ho fan de forma fàcil i sense problemes, i que poden tenir aquesta capacitat de treure una miqueta més de llet per donar-la als bebès que més la necessiten, que habitualment són els bebès prematurs o els bebès que neixen amb alguna malaltia del tub digestiu. Llavors aquesta llet les mares la recullen, la guarden a casa seva, després se la venen a buscar uns missatgers que hi ha específics per fer-ho, la porten al banc i allà la llet la tracten perquè tingui la qualitat necessària i perquè no estigui infectada ni tingui que sigui una llet de qualitat, i després ja es trasllada als hospitals on es dona als bebès que la necessiten. ¿Nos podrías explicar la experiencia dels parts a casa? Jo no he estat mai a un part a domicili, o sigui que experiència jo no en tinc cap. És una tendència que segurament està en alça. Hi ha països europeus que tenen una tradició més llarga de fer-ho d'aquesta manera, però crec que aquí en el nostre medi no estem ben bé preparats per assumir-ho. El sistema no acaba d'estar preparat, i a mi la veritat és que em fa una mica de por, perquè quan feia guàrdies a unitats de neonats feia moltes carreres a les sales de parts. Llavors de vegades les coses van bé fins que arriba un moment que no va bé, i jo crec que tenir l'oportunitat de solucionar els problemes. Una altra cosa és que el part a l'hospital es pugui fer d'una altra manera més humana, no? Això jo crec que hem de treballar per fer-ho, però el part a domicili avui en dia a mi em fa una mica de por, però no tinc gaire experiència. Com respira un fetus dins del líquid amniòtic? No respira. No? No, perquè els pulmons no funcionen encara, tenen una tasca diferent dintre de la panxa. Els pulmons el que fan quan estem fora de la panxa de les mares és intercanviar l'oxigen, no? Agafen oxigen de fora, que és el que necessitem per viure, i després treuen els gasos que no necessitem i que són de rebuig, diguem. Dintre de la panxa aquest intercanvi es fa a través de la placenta de la mare. O sigui, la mare respira pels dos. Fa moltes coses la mare, menja pels dos, respira pels dos. Llavors es fa d'aquesta manera. Llavors els bebès... Orina pels dos, també. Orina pels dos. També. No, el bebè sí que orina, Sí? Sí que orina. I va al líquid amniòtic. El líquid amniòtic és el líquid aquest que envolta el bebè, i allà sí que hi ha una mica d'orina del bebè. I aquest líquid també es va intercanviant amb la placenta, i va canviant tot el líquid, canvia totes les necessitats que té el bebè dintre de la panxa. Llavors el bebè pot fer algun moviment respiratori, però realment no està respirant. Practica, però no agafa aire, no hi ha aire. Però l'orina del bebè després la treu la mare orinant, no? Es van intercanviant a través de la placenta es van intercanviant les substàncies, i sí que el que el bebè va rebutjant acaba traient-lo la mare, sí. Tampoc no fa caca dintre de la panxa, perquè com que no ha menjat, no ha fet servir el tub digestiu per menjar, sí que van passar una miqueta del líquid amniòtic aquest, però no fa caca tampoc. Com ha d'acompanyar el pare el primer any de vida? El pare és molt important. És molt important en aquest triangle. I moltes vegades és difícil de que la gent se situï, saps? De vegades el pare es troba com una mica fora de lloc, i costa que aquest triangle funcioni bé, perquè l'instint que té la mare al principi és molt fort,
I el pare jo crec que ha d'acompanyar, ha d'estimar el bebè, ha d'estimar la mare, ha de comprendre algunes coses que li passen a la mare, al seu cos i a la seva forma de pensar. I bé, és una mica fer de suport i fer de pare, òbviament, el primer any i la resta. Des que el bebè està dintre de la panxa. A qui enviaries a parir mones? Bueno, moltes vegades als fills, als pares, als companys de feina, a tothom en un moment donat, però bueno, s'ha d'intentar ser respectuós i anar fent, però tothom té algun moment en què enviaria a qualsevol part, no? Vale, doncs ja està, moltes gràcies. A vosaltres. Gràcies. Recordem aquí la pàgina per fer-li preguntes a la doctora Amali i moltíssimes gràcies de nou. A vosaltres.